Tornem a ser. Avui farem aquestes decoracions en forma de gorro nadalenc, perquè ja que fa fred, com a mínim, ficar-nos unes proteccions. Val? Esta tasca és molt fàcil de fer, però necessita de vosaltres constància, perquè s'han de passar moltes vegades els nusos. Però jo sé que sou capaços i que, a part de constància, teniu eixe temps, que a voltes les coses necessiten un cert temps. Doncs així va el gorro de Nadal. Per a fer els gorros de llana de decoració necessitem restes de cabdells de llana, tubs del paper del vàter i tisores. Ja està. Per a començar els nostres gorros necessitem tindre fils d'uns 15 centímetres de llarg. Per a no estar tot el rato mesurant i tallant, el que farem serà agarrar un cartó de 15 centímetres de llarg i l'anirem enrotllant a poquet i sense estirar massa. Si no, la llana es dona i no queda bé. Molt bé, quan ja en tinguem uns quants, agarrem les tisores i tallem un costat. I així tenim, he dit 15 i volia dir 30, 15 d'anar i 15 de tornar. Val? Així que igual que tenim tenim este i este. En el nostre rotlle de paper tallarem sobre 1,5 centímetres aproximadament. Mireu, jo vaig a fer-los en granate i verd. Entonces, agarraré un fil, el passaré per dins la baga per la meitat i passarem per dins de la baga els dos extrems que me queden. De manera que em quedarà, de la mateixa altura més o menys, em quedarà este nuset tan bonic així. I anem a repetir l'acció. Per exemple, farem un verd i un roig. Verd i un granate, que fan molt de Nadal. Ja ha de quedar un al costat de l'altre i anirem fent sempre vigilant de no entrar per l'altre costat, sinó sempre entrar del mateix costat. La baga per ací, faig el nus i ha de quedar al costat dels altres. I per acabar, mireu que està ben atapeïdet. Al final hem d'estar un poc vigilants de no agarrar els fils que no toquen. I una i dos. Com podeu veure, és una activitat molt fàcil de fer, però que necessita constància i temps, perquè les coses boniques no sempre són ràpides. Una vegada tenim tot ben atapeïdet, el pentinem un poc, fent-li el forat ahí, que quede bé, i arrepleguem tots els fils
arreplegarem tots els fils i en un fil un poc més llarg farem el següent. Ficarem el fil així, això així, i dalt del gorro hi ficarem un nus ben apretat. I un segon nus perquè no es desfaça. I tot això que ens queda per damunt l'igualarem pentinadet que ens quede un pompon. I este fil, si el passe pel mig, em servirà o per a penjar-lo. Si no el vull, senzillament el talleu, Doncs ja el teniu. Jo n'he fet diversos. N'he fet 3 precisament en 3 gruixos diferents per a que me quedaren de 3 mides i d'aquesta manera, doncs, este el puc penjar en l'arbre de Nadal com a decoració. Jo he pensat que de les titelles que vam fer l'altra volta li podríem ficar un gorro a la titella, i així, mira, m'ha quedat un poc com si fos un mag molt valent, doncs ahí el tenim. O els vostres ninos, o els podeu fer per al que vulgueu. La creativitat, com sempre vos dic, és vostra. Moltes gràcies per estar ací. Si vos ha agradat aquesta activitat, doneu-li al like. I si voleu que vos avisem cada volta que anem penjant aquest tipus de continguts, subscriviu-vos al canal. Fins a la propera. Bon Nadal!